De l'Associació de Festes de la Plaça Nova en destaquen la seva capacitat organitzativa i, sobretot, la seva capacitat creativa. Una creativitat col·lectiva que, a partir de la tradició, reinventen la festa i els seus elements, donant-los un nou missatge, una nova lectura des de la contemporaneïtat. El jurat, integrat per Estela, Raül Sanchis, Amadeu Carbó i Jesús Ventura, ha atorgat per unanimitat el Premi Ciutat de Barcelona 2017 de Cultura Popular i Tradicional a l'Associació de Festes de la Plaça Nova pel projecte 4 1/4, 425 anys de les Festes de Sant Roc a Barcelona per la qualitat i l'originalitat de les 5 exposicions realitzades, pels treballs de recerca i documentació duts a terme i pel que representa per la recuperació i salvaguarda de la memòria col·lectiva d'un barri perdut. Recullen el Premi Ciutat de Barcelona de Cultura Popular i Tradicional Xavier Cordomí, Montserrat Castells, Anna Garcia i Lluís Gelis. Primer de tot, el nostre agraïment al jurat per haver visualitzat la feina d'una entitat tan petita com la nostra. A l'Ajuntament i al Consell de Cultura per mantenir aquests premis amb jurats experts i independents. A l'equip de fons gràfic, que amb professionalitat i sensibilitat ha sabut materialitzar el treball i la creativitat de la nostra secció d'arxiu i de recerca. I sobretot a les veïnes i els veïns que ens han regalat els seus records i les seves vivències i memòries. Vull recordar també molt especialment a Lluís Puig, conseller de Cultura, que va creure en nosaltres i que malauradament en aquest moment no és amb nosaltres. La nostra associació té com a objectiu principal el manteniment de les festes de Sant Roc, les festes més antigues de la ciutat de Barcelona. De fet, la nostra associació existeix des de 1589. És una festa que ha estat declarada Festa Patrimonial d'Interès Nacional, però la invisibilitat del nostre barri, un barri maltractat, un barri esborrat del mapa, el barri de la Catedral, el barri perdut, ens ha obligat i també ens ha permès de treballar per preservar la seva memòria. La memòria que modestament hem volgut salvaguardar amb aquest projecte del 4 1/4. Fa poc més de 15 dies, el 30 de gener, recordàvem que ara fa 80 anys el barri de la Catedral i tota la ciutat de Barcelona patia sota les bombes. En el nostre barri, més de 200 morts, més de 100 ferits, més d'1,5 miler de persones foragitats de casa seva. La indignitat, la crueltat, la revenja, la mentida, l'oblit. Mai més, ni avui ni fa 80 anys, per la memòria i per la dignitat, plaçanovins i plaçanovines, barcelonins i barcelonines, llibertat de pensament per crear i per fer cultura. Moltes gràcies.